El Premi Talent Cambra 2021 en Igualtat i Solidaritat és per All Skinwear. En parlem amb la Marina Cabré. Maria Cabré. Molt bona tarda, com estàs? Molt bé, gràcies per donar-nos el premi. Estem supercontentes, tant la meva sòcia com jo, i encantades d'estar aquí, la veritat. Què és All Skinwear? Doncs All Skinwear neix per trencar estereotips i lluitar per la lliure expressió de gènere. A All bàsicament fem roba per tothom. Qualsevol persona es pot posar qualsevol dels nostres productes. I la nostra col·lecció principal és la de skinwear, o roba interior, que és la que reflexa 100% els nostres valors. En aquesta col·lecció el que hem fet és dissenyar-la pensant 100% en tots els cossos i amb detalls tan simples com crear dos patrons per un mateix disseny de part inferior de skinwear, aconseguim que hi hagi un amb volum frontal i l'altre sense, i per tant totes les persones se'l puguin posar. A més, produïm localment, que ens agrada moltíssim perquè així recolzem la nostra indústria tèxtil, i a la fi All el que fa és donar ales a la lliure expressió de gènere a través de la roba. És una roba, com dèiem, que el que permet és que se la pugui posar qualsevol persona. Però sí que hi ha varietat, dius? Sí, hi ha diferents dissenys. De què depèn això? Un té panxa o no en té? Un té més cul o menys? Com ho feu? Està més centrat als genitals de les persones. D'acord. És a dir, a nosaltres no ens interessa quins genitals tens, aleshores fem roba per tots i tots els cossos, i tu et pots expressar amb la teva expressió de gènere com vulguis amb aquesta roba. Des de quan surt la idea, no? A partir de quan dieu, ostres, hem de fer una experiència així? Doncs ara fa un any que començàvem a treballar més seriament tots els valors de la marca i començàvem a veure si ens llançàvem en aquest projecte. Però això surt de fa uns quants anys, en el meu projecte de final de grau universitari, en el que jo soc dissenyadora gràfica i vaig crear la identitat gràfica d'una marca molt semblant a All en aquell moment, i sempre s'havia quedat l'espineta de que al final era una cosa que havia de fer-se realitat, perquè era una necessitat per moltes persones i fa que al final sigui una marca 100% inclusiva amb tots els perfils de gènere. I en això, en què es diferencia de les marques tradicionals? Perquè, clar, un pensa, no, roba de dona, que si el desabellé, que si lloga amb puntes d'aquelles tan antic, no? I realment estem en una altra etapa, però a part d'aquests volums que podien canviar, parleu de tipus de tela i tipus de roba, parleu de l'estampat i també la imatge que genera allò, o és molt neutre, o com? Nosaltres parlem bàsicament de comoditat i un estil atemporal. Volem peces de continuïtat, no un renovar l'armari cada 2x3. Són peces que et duraran sempre perquè no tenen una tendència determinada, és cert que estan dins d'un moviment, però al final són peces molt de carrer amb un punt elegant. I aleshores, bàsicament, el que és primordial per nosaltres és la comoditat. Aleshores busquem els millors teixits, el que et vagi millor a la pell, no et faci mal, sense costures, i això és el que treballem. De moment heu començat amb roba interior o teniu de tot? Tenim de tot. Tenim streetwear també, que és roba pel carrer, però a més la roba interior. I a més estem treballant amb altres categories també, perquè al final el tema de la problemàtica del gènere s'esté a diverses categories de productes. Amb això es trenca un problema? És a dir, es resol un problema per un tipus de persona que no se sentia identificat amb això de quan entres a una botiga roba d'home o al primer pis, roba de dona baix, o realment el problema quin era? Era aquest? Vull dir, de persones que no sabien on anar a triar? Nosaltres creiem que el problema era un problema d'etiquetatge, d'haver de dir el que és per una persona i el que és per una altra. Això crea que quan estàs una mica enmig, la societat sembla que et rebutja d'alguna manera i et fa sentir incòmode. Nosaltres la solució que aportem és no etiquetar la nostra roba. De fet, la nostra roba només té talles, però no et diem qui l'ha de portar. Aleshores, per nosaltres és una solució social bastant gran, sobretot amb el que et comentava, tot el col·lectiu trans, que al final quan comences a iniciar aquest moviment et sents en un moment de molta incertidumbre i que al final una marca et recolzi i t'ajudi a expressar-te lliurement, i que gent que potser no pertany a aquest col·lectiu també es vesteixi amb aquesta marca, que podria ser que és roba molt comú, no té res d'especial, simplement un estil, unes matèries determinades i sobretot uns valors molt potents. Això ho feu a través d'internet, perquè potser el retail serà la part més complicada d'entrar-hi, o ja hi ha botigues que diuen, escolta, anem cap aquí, decoreu la botiga com vulgueu, poseu-la on vulgueu, però aquest és el vostre espai. En quina fase estem d'això, no?
Hem començat online, 100% online, i ara ja estem treballant en posar producte a botigues i també en visitar diferents markets per donar-nos a conèixer, que la gent tingui contacte físic amb el producte, que és molt important també, perquè al final el món online és molt fàcil iniciar-se, però la gent necessita tocar el producte. Li agrada veure'l, aleshores ja estem començant a provar-te'l, estem començant ja a incloure producte a algunes botigues determinades i a més això, a acudir a events, també organitzem nosaltres mateixes els nostres propis events on mostrar la nostra col·lecció, fins i tot xerrades que tinguin a veure amb els nostres valors, sí que estem treballant una miqueta cap a aquest sentit. I el públic llavors respon? És a dir, hi havia una necessitat d'aquest públic de tenir aquest tipus de roba o vosaltres creus que era una idea vostra i dir anem a provar, veiem si realment això funciona? És a dir, us heu trobat que el públic respon finalment? Sí, la veritat és que tot al principi va ser un test, perquè era una idea, vam estar testejant amb diferents perfils, creiem que seria alguna que funcionaria, però fins que no ho hem llançat i hem tingut contacte directe amb el consumidor, no podíem estar segures. I la veritat és que estem molt contentes de l'acollida perquè tothom entén molt bé el concepte, tothom vol formar part d'aquest moviment i a més és que ens trobem en un moment de molta necessitat d'això. És un moment de canvi, molta gent té problemàtiques de gènere perquè és un moment de reflexió social i aleshores ens estem trobant que realment està tinguent molta acollida. És un moment curiós perquè la gent cada vegada es mira més l'etiqueta, és a dir, d'on prové el lloc, qui l'ha fabricat, si és sostenible, si no sé què, però en canvi no vol ser etiquetada. Són antagònics, no? Sí, és antagònic i de fet quan nosaltres comencem a plantejar la marca dèiem per nosaltres això és molt antagònic, estem dient que no parlem d'etiquetes però alhora hem d'etiquetar les coses però el que sí volem ser molt honestes amb el consumidor i dir etiquetem fins al necessari, no hi ha més d'aquí. És necessari dir-te d'on prové, que és d'aquí, quines fibres són i quina talla té, perquè si no seria impossible que ho comprés ningú, però a partir d'aquí deixem d'etiquetar i senta't lliure a la nostra web o en un espai en la nostra botiga per vindre i emprovar-te, comprar-te qualsevol dels productes. Per tant, el tema d'emprovadors també, si n'hi ha finalment, tot va amb el mateix pack, amb el mateix qüestió d'eliminar etiquetes i que sigui una cosa molt transversal. Totalment. De fet, hi ha un tema de dificultat dins d'aquesta búsqueda de les botigues on tindran el nostre producte, perquè al final han de ser botigues que recolzin aquests valors o els tinguin ja i ja els estiguin abanderant, però sobretot que si no els recolzin i entenguin les problemàtiques i tot això dels emprovadors és un tema delicat i per això també som com molt exigents amb el tipus de perfil de botiga. Quin és el proper pas vostre? A on voleu arribar? Al món. Creiem que és un moviment que s'està extenent i a més tenim contacte directe amb gent d'altres països i hi ha molt bona acollida. I aleshores, a poc ens hem d'anar expandint i aconseguir arribar a altres països i fer que això es converteixi en un moviment més que una marca, que és al final el sentit que té All, que és un moviment, uns valors, més que els productes en si. On us poden trobar? Doncs ara mateix a allskinwear.com i properament us direm en quines botigues també. Moltes gràcies, Maria. Felicitats. Gràcies a tu.